allí al palco, que un any abans havíem format un club d'atletisme, que és el nostre Cametes. En aquella ocasió, des de l'Ajuntament se ens va citar a una reunió en la qual estaven l'exalcaldessa, Julia González, i el gerent del Mas i Mas, José Juan Fornés. Que per cert, José Juan, tu estàs igualet que fa 25 anys. Vull dir, tinc que fer un poc la pilota. Bueno, bromes a part, el que sí que és de veres és que durant tots aquests anys heu estat al nostre costat. Tant vosaltres com l'Ajuntament de Pedreguer parlen durant els 25 anys i l'empresa es va modular. I per això vos donem les més sinceres gràcies i este aplaudiment de tots. Però esta cursa ha anat fent-se major, igual que nosaltres, i ha anat sumant corredors aquells 300 que van participar en la primera edició. El que deia la gent eren que eren 4 locos que corrien per ahir, en el cas dels xics. En el cas de les xiques era més preocupant, arribaven a dir que estaven malaltes, que les portaven al psiquiatre, vull dir, eren coses fa 25 anys, clar. Com vos deia, esta cursa s'ha fet gran en tot el que comporta. Més diners per organitzar, més logística, més gent per col·laborar, en fi, més de tot. Però nosaltres, i quan dic nosaltres em referís a tots, gent del club, amics que ens ajuden a col·laboren amb nosaltres i ens ajuden tots els anys. Carrer, el vas a pujar, cap amunt. Esa parte no hay luz. Una tractació de gènere. Sí. Sorry. No vol igualtat. Jo xiu ara, tio. No sé si que bon. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Leticia. Alamat